dia. Ens trobem al mig del Penedès, a 35 quilòmetres de Barcelona i també a 35 de la mar Mediterrània. Però ara estem entre vinyes. Vinyes que pertanyen als nostres socis de la cooperativa Covides. Això vol dir que tots els nostres productes són de collita pròpia. Com sabeu, la nostra aposta per la viticultura ecològica ve de molts anys, ençà, i avui tastarem el vi negre Terra Terrae. Terra Terrae és un vi negre jove, sense gens de barrica, de les varietats Cabernet Sauvignon, Merlot i Syrah. Cadascun es complementa i dona un vi molt elegant i peculiar. Mirem el color del vi, vermell, molt intens, d'una tonalitat molt elegant, amb nas. El primer que notem ens recorda el cacau, també la fruita, a la fruita madura, prunes. En boca, la primera impressió és un esclat de fruita. El que hem notat a l'examen olfactiu ens torna a la boca. És un esclat de fruita, potser de marmelades també, amb cacau. És llarg, és rodó, amb uns tanins dolços que ens engloben tota la boca, que ens el fan rodó i ens el fan molt llarg, intens i molt agradable. Espero que us hagin agradat aquests vins i caves Terra Terrae i que en pugueu gaudir i disfrutar amb tots els vostres.